surten al terreny de joc els protagonistes d'aquesta final. Els jugadors del Barça i del Real Madrid, tots dos equips jugaran amb un 4-3-3 en aquest partit que dirigirà el col·legiat Oriol Gerit. El Barça surt amb Àlex Sanz a la porteria, Raúl Alarcón, lateral dret, Denis Cruces, lateral esquerre, Gerard Hernández i Marc Bombardo com a parelles centrals. Tomàs Carbonell serà el pivot defensiu, amb Pau Ortega a l'interior dret, Elliot Cervallé a l'interior esquerre i el trident d'aquest Barça-Laví, Llorenç Farrés, Pau Fernández, Iker Bravo, el davanter centre en el partit d'avui, amb Àlex Enrubia, Solo Traoré, Jan Molina, Iker Córdoba, Pol Montesinos, Ivan Rodríguez i Arnau Meca a la banqueta. I el Real Madrid també surt amb un 4-3-3, amb Adrián Molina a la porteria, Alonso Bragado, lateral dret, Elías Zidane, sona aquest cognom, lateral esquerra, parella centrals, Jacobo Ramón i Frank Torres. Hugo de Llanos, el capità, serà el pivot defensiu. Óscar Cuadrado i Alberto Risco als interiors. Alejandro Jiménez i Eric Eke jugaran als extrems. I Alejandro Velasco serà el davanter centre d'aquest Real Madrid que entrena Javier Morán. És un partit que aquests nanos no estan, Sergi Domènech, habituats a jugar, més que en el mig, pràcticament. La possibilitat de jugar un clàssic de la Vins l'any passat ja es va produir, aquest any també, quan els arriba aquests nanos un partit d'aquestes característiques, com s'ho poden prendre, com ho poden afrontar? Bueno, la veritat és que habitualment ja es juguen també molts tornejos en categoria Benjamí, la qual cosa, doncs, segur que la gran majoria de nanos aquests estaven en categoria Benjamí i s'han pogut enfrontar entre ells. Sí que és cert que poder a nivell de futbol 11 sí que és dels primers derbis que igual poden tindre. De cara a final de temporada, pues, sí que també tindran més tornejos, però són tornejos pràcticament a tots els llocs de futbol 7. Llavors aquí és la primera presa de contacte pràcticament de quan a situació real de futbol de 11 contra 11. Jo, per experiència que tinc, hi ha molts cops que t'ensenyaven ells a jugar uns derbis d'aquests els entrenadors, de la calma que tenien, que és un partit més, i que sí, que no és un partit més al Barça i Madrid, va? Però són etapes que jo crec que hem de saber distingir i que ho han d'aprendre com, bueno, pues que sigui un partit, evidentment, el més destacable és que són dos equips potents, són dels millors equips del món, i bueno, pues estan jugant contra equips o contra jugadors adversaris de molt bon nivell, i això forma part del seu aprenentatge, seguríssim. Però ell, per una banda, és un partit més per un costat, però per l'altre, vulguis o no, s'automotiva. Sí, s'automotiva al principi, però quan la pilota rodarà, no saben si tenen el Madrid, si tenen el Bilbao. Són nens, no són com nosaltres. Els moments previs sí, a posteriori del partit pues, també, si has guanyat el Madrid o has guanyat el Barça. Però més que tot, jo el que destaco és que a nivell competitiu, anem a jugar un partit segur, competitiu, a priori igualat, amb moltes dificultats, que això ajudarà molt a la formació i a la progressió d'aquests jugadors. És a punt de començar el partit i, com hem vist repassant les alineacions, el Real Madrid té a les seves files el lateral esquerre Elías Zidane, és el fill de Zinedine Zidane, l'entrenador del primer equip del Real Madrid, és el més petit dels quatre germans Zidane, dels quatre fills de Zinedine Zidane, per aquest ordre, Enzo, Luca, Teo i Elías. Elías està en edat a la vi, juga com a lateral esquerre amb el dorsal 21 pel Real Madrid en aquest partit que acaba de començar, amb aquesta pilota que ara toca amb el cap al capità Hugo de Llanos, però que recupera ràpidament el Barça a través de Tomàs Carbonell. Buscava Iker Bravo. Tomàs Carbonell, també fill d'un il·lustre esportista, però en aquest cas no del món del futbol, sinó del món del tennis, com el seu nom indica. Pilota s'ha perdut més enllà de la línia de banda, servirà el Real Madrid a través d'Alonso Bragado. El rebuig defensiu va cap al mig del camp, protegeixen aquesta pilota als centrals del Barça, Gerard Hernández, el de Viladecans i Marc Bombardó, el de Sardanyola. Juga el porter Àlex Sanz, enviant-la cap al mig del camp. Aquí també hi ha una
cosa a destacar, que és el fet de l'adaptació d'aquests nanos a jugar al futbol 11, perquè la competició a la Vi és futbol 7, i en canvi aquí al Vic tasten les dimensions dels grans i tot el que això comporta, Sergi. Això, evidentment, també requereix el seu procés. Estem parlant de que tenen la mateixa edat, són igual que els dos equips que hem vist anteriorment. Clar, estem parlant de que és el doble d'espai. Situació molt real, clar. Situacions, les accions, tot és molt diferent, molt diferent. Doncs, evidentment, clar que és un procés d'aprenentatge i és una de les primeres, com hem dit abans, una de les primeres tomes de contacte, doncs, amb el que realment hi ha l'any que ve, si ja es troba. Bona combinació del Madrid i la rematada al lateral de la xarxa, combinat ara molt bé el conjunt de Javier Morán. Atenció a la incorporació del lateral d'Alonso Bragado, que és qui acaba rematant a porteria, creant la primera oportunitat del partit per al conjunt madridista. Sí, molt ben circulat, un costat a l'altre, buscant la superioritat numèrica i després dividint molt bé el seu lateral, sense pilota i per dintre. Habitualment els laterals sempre doblen per fora i no estem acostumats a veure laterals que doblin per dintre. I ell ha doblat per dintre i la veritat és que han generat una ocasió molt clara de gol. Eric Eke és qui mou aquesta pilota. Bon dribbling ara d'aquest extrem del Real Madrid. La pilota a la frontal la treu Tomàs Carbonell, encara però queda dividida. Arribarà a les mans d'Àlex Sanz, porter de Sant Joan d'Espí, fitxat ara fa 4 temporades pel Barça, del club d'aquesta localitat del Baix Llobregat. Es dona el cas que el màxim golejador d'aquest Barça a la via a la Lliga, que és Solo Traoré, que ha marcat 49 gols. La preferent a la via és a la banqueta. Iker Bravo, el segon màxim golejador, el davanter centre amb el dorsal 14, que n'ha fet 31, és qui s'ha guanyat la titularitat per part de Marc Serra en aquest partit. Alejandro Jiménez, d'esquena a porteria, buscant espai per fer la centrada. L'acció acaba en córner. Primer servei de cantonada del partit, favorable al Real Madrid. I va Elia Zidane a fer el servei. 6 jugadors a l'interior de l'àrea. Veiem com es mou Eric Eke, un dels jugadors de banda. També Alejandro Velasco, pujant als centrals. El servei l'ha pogut rebutjar Llorenç Parrés. El pal curt, el jugador gironí incorporat al Girona. I l'autes a favor del Barça, diu l'àrbitre Oriol Gerit, a instàncies del seu assistent Gerard Nierga. Ambientàs a les graderies del nou municipal de Palamós, perquè hi ha placa del Real Madrid que s'ha situat a la zona de tribuna, però evidentment també hi ha molts aficionats que desitja la victòria de l'Alaví de Marc Serra en aquest partit. Trota cap al lateral, cap a Raúl Alarcón. Aquest cap a l'interior, on es movia Elliot Cervellera. Llorenç Farrés, pressionat per Elia Zidane. Encara el gironí fa la centrada, buscava l'anticipació ara Iker Bravo, però ha estat a la guaita Adrián Molina, el porter del Real Madrid, per atrapar aquesta pilota. De desgastar-se Llorenç Farrés per poder córrer tota la banda i fer les entrades, el que dèiem de la variació dels espais. Sí, ara els esforços són molt més grans i les dificultats són grans. Aquesta jugada mateixa ha marxat molt bé del seu defensa, però clar, el recorregut era tan llarg que el defensa ha pogut arribar igual. Bueno, són situacions que han d'aprendre a solucionar ells d'una determinada manera, i el que dèiem forma part de... Lleida l'avantatge, 3 contra 2. Hi havia una falta, però és una bona oportunitat això per al Barça. L'obertura cap a la banda esquerra, fora de joc. Fora de joc, Iker Bravo, no va l'acció. La pilota havia acabat amb una rematada al pal per part d'Iker Bravo, però es trobava el futbolista de Sant Cugat en aquesta situació antirreglamentària que veiem a la repetició. I que és justeta, justeta. Si ho és qüestió de centímetres, però al final qui segueix millor la jugada és l'assistent Marc Boada, i és qui ha acabat marcant aquesta posició de fora de joc, però arrencava el límit. Iker Bravo, aquest futbolista que va començar a l'FCB Escola. Tomàs Carbonell, el carril del mig.
Bona acció individual ara aquesta d'Eliot. Obertura per Llorenç Farrés, que fa la centrada, havia posat el cos Iker. Falta, falta en atac. Era a prop de la jugada, a més, l'àrbitre Oriol Gerit ja ha apreciat l'infracció. Iker Bravo sobre el seu defensor. Iker, que ha marcat 3 gols en aquest mic. Evidentment, les golejades del futbol 7 eren molt més voluminoses. Aquí només hi ha una excepció, que és aquest 17-0 del Madrid contra el Japan Kyushu, però evidentment el fet que aquests futbolistes a la 20 s'hagin d'adaptar al que és el terreny del futbol 11 també fa que les golejades siguin una mica menors a la fase de classificació. Sí, no s'arriba tant a les àrees com al futbol 7 i contínuament s'arriba. Per exemple, estem veient que l'equip que intenta sortir amb la pilota li costa moltíssim. Si l'equip contrari et pressiona a dalt, li costa moltíssim, perquè no tenen la força suficient com per fer un desplaçament i superar línies. Ho han de fer a nivell de combinacions i, clar, això és molt exigent per als jugadors en aquesta edat. Ha hagut d'enviar Marc Bombardó aquesta pilota enrere. Surt el porter Àlex Sanz, enviant la pilota cap al mig del camp. Elliot ha acabat perdent, és Hugo de Llanos i l'apropa a l'àrea barcelonista. Cau al lateral Alonso Bragado, no hi ha falta en aquesta acció. Perseguia Pau Fernández. Aquesta pilota, jugador terrassenc, Pau Fernández, han passat a l'Espanyol. De fet, el varen incorporar fa 2 temporades del conjunt blanquiblau. Compte aquesta pilota, que és dins l'àrea del conjunt blaugrana. L'ha pogut treure, rebutjar, bàsicament, Tomàs Carbonell. Out per al Madrid. També per aquesta qüestió de les dimensions del terreny de joc, les aproximacions i les ocasions es fan molt més valuoses. És a dir, en partits com aquest, que és una final, qui marqui primer pot decantar moltes coses ja. Sí, sí, és molt possible. És molt possible. És molt possible que qui s'avanci al marcador, pues, evidentment té molt avantatge. Si després sap administrar aquest avantatge. Evidentment, també. Però hi ha menys ocasions, també. Sí, el que passa que també no deixen de ser nens petits, que els costa controlar totes aquestes situacions de que vas per davant a un marcador, i també és cert. Està jugant bé el Barça, perdona, Sergi, ha començat sí. Pau Fernández amb una molt bona acció d'habilitat, el rebot se l'emporta Llorenç Farrés, que és a l'interior de l'àrea, tancat per 3 jugadors del Real Madrid, moltes dificultats ara. Elliot, que volia controlar l'interior, ha acabat perdent la pilota. Se la volia emportar ara Eric Keke, ha estat l'últim a tocar la pilota i ha hagut un rebot que li ha anat en contra i el Barça servirà de banda a través de Raúl Alarcón, lateral dret ex del Cornellà. El futbol 7 pot jugar també com a mig, avui ha d'ocupar aquesta posició i defensar Eric Keke, l'extrem madridista. Lluitant Llorenç Farrés, va perseguir també aquesta pilota Pau Ortega. Se la pot emportar el Madrid a través d'Alejandro Velasco, el davanter centre, però recupera el Barça. Marc Bombardó cap al seu porter, Àlex Sanz. Desplaçament que li queda un pèl curt, ha tallat Hugo de Llanos al mig del camp. Pressionat per Elliot. Òscar Cuadrado. Habitualment aquests desplaçaments arriben als davanters, però en aquestes situacions, amb aquestes edats, no arriben. El Barça que pressiona bé, ha recuperat aquesta esfèrica. El conjunt barcelonista replega el Madrid. Està baixant Alberto Risco per evitar l'avanç d'Eliot. Ha obert cap a la banda esquerra, té espai encara. Pau Fernández, 1 contra 1, bicicleta, molt habilidós. Aquest futbolista que ara cau a l'interior de l'àrea, no hi havia res en aquesta acció. Més que servei de porteria. És el que dèiem, té que veure això. Ara evidentment l'ha recuperat perquè físicament pues té temps de recuperar el defensa perquè vol ser petit. No, però està bé que encarin, que desbordin, que s'atreveixin i que mostrin aquest descarament de voler-ho fer. D'aquí 4 anys no te preocupes, que aquesta jugada acaba almenys amb un tir a porta, perquè hagués marxat segur. Quan el físic l'acompanyarà, marxarà segur. Però si no tens aquesta iniciativa o no tens aquesta seguretat o aquesta confiança de fer-ho, acaben sense sortir. Bueno, aquesta pilota, Raúl Alarcón pel Barça, combinant amb Llorenç Farrés. No ha sortit bé la combinació, però ha estat atent a Alarcón per enviar enrere cap al capità Gerard Hernández. Falta sobre Tomàs Carbonell, que ha pres la pitjor part, ha estat Òscar Cuadrado, que es queixa, el joc s'ha
reprès, el Barça ha posat la pilota en joc. Pau Fernández, que busca el forat per rematar, ho té complicat, tanca bé el Madrid, el xut d'Eliot, ras, flux, centrat a les mans del porter Adrià Molina. I a tot això, Óscar Cuadrado, mentre veiem la repetició d'aquesta jugada, es continua queixant del cop que ha rebut en aquesta acció amb Tomàs Carbonell. Aquí tenen Cuadrado, aquest interior del Real Madrid. També tots aquests futbolistes són jugadors nascuts al llarg de l'any 2005, per tant tenen 11-12 anys. Estan en l'últim any de la categoria de la VIP. Per si un cas, veiem Víctor Martín, que es prepara per entrar al terreny de joc, i aquesta és l'acció. Sí, típic contacte de genoll contra genoll, i ha anat a la cara de dintre, és un... Aquest d'una estoneta estarà bé. De moment marxa coix al terreny de joc Óscar Cuadrado. Papa, està sent un partit bastant fluid, eh? Estan els dos equips amb pilota tranquils, generant coses. Poder el Barça té un poc més de domini. Crec que a nivell espaial està ocupant bastant bé. Però els dos equips estan intentant fer coses amb la pilota, i jo sóc dels que penso que amb aquestes edats sigui Barça contra Madrid. Però és això, que siguin capaços de fer-ho, sigui al contrari, que sigui el que tenen a davant. Se'ls veu tranquils, els dos equips. I ara esportivament el Barça cedeix aquest out que s'havia produït després de l'acció de la lesió d'Óscar Cuadrado, i el converteix en un servei de porta que Adrià Molina efectua en curt. Pressiona Llorenç Ferrés, pot arribar aquesta pilota. Elías Zidane ha fet el barret sobre Llorenç Ferrés, puntada cap endavant. La lluitarà Eric Keke. La frega Raúl Alarcón. Toca Tomàs Carbonell. Alarcón no ha posat el peu. L'ha acabat tocant Alejandro Velasco. Ha estat a punt, però, de poder-se l'emportar. El Barça li passa per darrere aquesta pilota. Velasco, l'avantatge és per Bombardó, que l'envia cap a Àlex Sanz. El desplaçament del porter del Barça, que a curt no hi ha pogut arribar Eliot, la passada cap a la banda esquerra d'Alberto Risco, cap a Hugo de Llanos. Està esperant Elías Zidane. La rep el fill del tècnic del primer equip madridista, Eric Eke. Pot avançar, tot i l'oposició d'Eliot Cervellera. La centrada compta amb Alejandro Velasco, que tenia opció de rematar. Una bona centrada la que ha posat Alonso Bragado, que el lateral dret que es prodiga en atac. I ara el Barça, que vol sortir a la contra, vol buscar els espais. No els troba, però, bon defensa Frank Torres. Tocat amb el cap Tomàs Carbonell. El Barça té 6 reserves únicament. En canvi, el Real Madrid té molta més profunditat de banqueta. Té fins a 13 jugadors que poden intervenir en aquest partit en qualsevol moment. I això serà important, segurament, a mesura que avanci el partit. Jacobo Ramon, un dels centrals, feia aquesta passada que ha arribat directament a les mans d'Àlex Sanz. Superat ja l'equador d'aquest miniclàssic. Estem veient en directe al canal Esport 3 la final de la categoria a la VIP Futbol 11 del MIC 2017 entre el Barça i el Real Madrid. Fixa que és un dels detalls que passa sempre quan fan el canvi a Futbol 11. Ara portem uns 3-4 minutets amb la pilota que no surt del camp del Barça. Atenció, que rebuig ara, que havia quedat curt. Problemes per la defensa del Barça a l'hora de treure la pilota. I efectivament, Sergi, això serà un servei de banda a favor del Real Madrid. Fa estona que la pilota és allà. I quan el Barça atacarà allà, pues, estarem 2 o 3 minuts que no sortirà la pilota d'aquest camp. Les distàncies encara són molt grans per a ells. Canvi de porter. Sí. Entra Guillermo López a les piles del Real Madrid, substituint Adrià Molina, just abans d'aquest servei de banda que ha fet efectiu Alonso Bragado. No, suposo que deuen tindre 3 porters i donarà minuts als 3. Junt ara Hugo de Llanos, no ha connectat gens bé amb aquesta pilota el migcampista defensiu del Real Madrid. Aquí tenen el porter, que acaba d'ingressar al terreny de joc, el conjunt de Javier Morán. I Àlex Sanz, que farà el servei de porteria. Servei amb la dreta, és Tratà. En aquest cas, un servei que buscava Solo Traoré. Ara sí que ha entrat al terreny de joc el màxim golejador
del Barça al campionat de Lliga. Però el que dèiem, costa de treure aquesta pilota de les proximitats de l'àrea del Futbol Club Barcelona. La centrada d'Elias Inan, el rebuig a la frontal, Tomàs Carbonell l'ha parat abans de treure-la horitzontalment, buscant Pau Fernández, s'imposa Alonso Bragado, té al seu davant Denis Cruces, lateral esquerre, que l'ha pogut tallar aquesta pilota al Barça, però la torna a recuperar el Real Madrid. Pilota al punt de penal, Misto, ha tingut Erike, que una excel·lent oportunitat, ha volgut rematar de primeres, que era el que tocava la pilota, però que va entrant. Ha marcat Elias Inan. La pilota ha agafat una paràbola que ha sorprès completament el porter Àlex Sanz, i el fill de Zizou, Elias Inan, inaugura el marcador en aquesta final del MIC. Guanya el Madrid 0-1 al minut 17 de la primera meitat, i el que faltarà veure a la repetició és si el xut ja ha sortit d'aquesta manera o el pot haver fregat algun jugador del Barça. És possible. Sí, la frega. Crec que és Llorenç Farrés qui s'oposava a l'acció d'Elias Zidane, i amb el genoll frega lleugerament aquesta pilota i la converteix en impossible per Àlex Sanz. Bueno, són situacions que són imparables per a porters amb aquesta edat. És important que ara ell no es posi nerviós i que assumeixi que són situacions que passen i que són xuts que van en aquesta alçada i que no pots fer res. I al final és el que comentava més, el peatge d'aquests partits de futbol set, en què la pilota, com que les distàncies són tan grans, queda molta estona al teu camp, has de fer molt de treball defensiu en aquest sentit. O inclús una porteria de futbol set no entra. Exacte. No, això hagués marxat. O segurament hagués pogut arribar a travessar el porter. No, servei davant a favor del Real Madrid. Serà servei de porteria, intentant la centrada Alejandro Velasco davant de l'oposició de Tomàs Carbonell. Servirà Àlex Sanz. Són dos equips que estan ben plantats al camp i que per sortir de la pilota han de ser molt precisos a les combinacions, perquè amb rebutjos o amb pilotes llargues no tenen la força suficient. Llavors tenen que ser molt precisos en les combinacions per a poder sortir a aquestes pressions tan avançades que fan els dos equips, tant el Barça quan té la pilota del Madrid com el Madrid quan té el Barça. Ara se li ha escapat aquesta pilota a Llorenç Farrés, servei de banda que farà efectiu Elias Inan, l'autor del gol del conjunt madridista. Llorenç cap enrere. Jo crec que per això parlàvem abans, de que jugadors en aquestes etapes tenen que ser tècnicament bons, perquè requereix un nivell tècnic bastant alt en situacions o en partits d'aquest nivell. Després, ja quan tindràs 14-15 anys, sí que ja tens altres coses. Bon detall de Liot ara. Avança l'Arcón, s'ha avançat una mica massa aquesta pilota. Al fin i al cap sempre t'acaben marcant les diferències i t'acaben superant les situacions d'adversitat als jugadors de qualitat. Tècnicament és molt important aquesta etapa. Boníssima aquesta passada, boníssima. Té espai per avançar el Madrid. La centrada, doncs, no està a la centrada. I ha sortit molt malament. Crec que és Alejandro Jiménez, el futbolista que ha fet la centrada, però l'obertura de Víctor Martín d'aquest número 19 ha estat extraordinària. Sí, molt bona lectura. Molt bona lectura amb la carrera del company. Igual li ha sortit un pèl cap a fora el passe. Si hagués sigut més interior, pràcticament l'hagués deixat sol. Però la intenció, boníssima. De nou hi anava Alejandro Jiménez, pilota a l'esquena del defensor. El Barça, que li costa sortir al terreny, està clarament ocupat pel Real Madrid. Ara tindrà un servei de banda per intentar respirar una mica el conjunt de Marc Serra, ja en els últims 5 minuts d'aquesta primera meitat aquí al nou estadi municipal de Palamós. Recupera el Real Madrid. Aquest és Alberto Risco, buscant fer jugada per la banda. L'estava pressionant Iker Córdoba, diria que és el jugador que ha entrat ara a les files del Barça, aquest jugador que ara rebutja amb la cama esquerra. El salt de Bombardó per intentar allunyar aquesta pilota també de zona perillosa. El Barça, clar, intenta tocar. És complicat perquè va tocant en aquesta zona, compta amb aquesta pilota alta que se'n va fora directament.
i al final li costa poder treure's la pressió de sobre, perquè o toca o intenta sortir tocant, però els espais són molt més amplis, per tant costa abandonar les proximitats de l'àrea. O per altra banda, amb els rebuts llargs, com dèiem abans, també és molt difícil que puguin generar jugades d'atac amb precisió els jugadors de Marc Serra. Sí, i tampoc tenen la potència suficient com per a superar línies. Per això comentàvem abans de que tècnicament són partits exigents, perquè has de ser molt precís. Molt precís. Se la pot emportar Llorenç Farrés. Encara el seu rival, que és Salia Zidane. Aquí potser hi havia falta. Ruleta! Ruleta de Llorenç Farrés davant de Zidane. Ni més ni menys. Pot acabar perdent aquesta pilota. Insisteix. Ara ja li pot l'orgull una mica a Llorenç Farrés, que ha anat per terra. No hi ha falta sobre el jugador gironí. Considera l'àrbitre Oriol Gerit. Surt a la contra el Real Madrid. Se l'emporta Eric Eke. Que bé que s'ha plantat ara Gerard Hernández, el capità del Barça. Bona passada. Que bé que l'ha trepitjat i l'ha deixat cap a Llorenç Farrés. Espera l'ajuda dels companys. Hi ha una centrada que va al cos d'un jugador del Real Madrid. La claca del Barça, que hi ha molt a prop de la nostra posició, que ho reclama tot ja. Diu l'àrbitre que és out a favor del conjunt madridista. Però hem vist dos d'aquests detalls tècnics que ens agraden ara en aquesta última acció. I que t'han generat coses, i que t'han generat coses. És el que comentàvem, que encara que no tingui èxit amb la jugada, crec que s'ha de potenciar aquest tipus de jugades, aquest tipus d'iniciativa del jugador. Ara es desplega el Madrid. L'obertura d'Alejandro Velasco cap a Alberto Jiménez, que pot marxar per velocitat. Sí, és potent. Encara Jiménez, el retall se la pot emportar. No ha sortit aquesta pilota. La centrada a les mans d'Àlex Sanz. L'hem batejat, és Alejandro Jiménez, aquest dorsal 7. No, és un jugador potent per l'edat que té, però a part també és capaç de generar bones accions. Ja no sols desmars o avantatges a nivell físic, sinó que és un jugador que és profund, és vertical i genera perill. La veritat és que la banda dreta del Madrid és prou interessant. Sí, sí. És prou interessant. Lateral Alonso Bragado, que s'incorpora moltíssim a l'atac. I que fins ara defensivament ha estat molt competitiu. El Barça pràcticament per banda esquerra no ha acabat d'entrar. Carrega molt per la dreta, per aquesta banda de Llorenç Farrés, que és qui protagonitza la majoria de les accions ofensives. Això és cert. Ara mira, per l'esquerra. Però ha esperat massa la pilota el jugador del Barça, havia tallat. Alonso Bragado ha recuperat el conjunt blaugrana al mig del camp, a punt d'entrar l'últim minut d'aquesta primera meitat. S'ha anticipat Eric Eke, ha atropellat sense falta el lateral Raúl Alarcón. Iker Bravo, que se la pot emportar. Protegeix davant d'Elia Zidane. Encara Iker Bravo. Llorenç Farrés té tres jugadors al davant. Intentarà el túnel davant del seu defensor. Compte ara, que ha deixat anar la cama Elia Zidane. Hi ha hagut una acció en què primer, és cert, Llorenç Farrés ha fet una falta i ha escombrat Elia Zidane, però després no sé si hi haurà alguna repetició en què ho puguem veure. Va fer la impressió que deixava anar la cama. Aquesta és la falta, que és molt dura. Però després, quan s'ha aixecat, també hi ha hagut un gest no massa correcte per part del futbolista del Real Madrid. En qualsevol cas, el joc es podrà reprendre. Hi ha un canvi a les files del conjunt blanc. Eric Eke ha abandonat el terreny de joc. Res sense de nens. Evidentment, no són coses que s'han de corregir. S'han d'empolir, són reaccions de nens que tampoc han cap importància. Frank Torres ha entrat al terreny de joc ara. I la puntada d'Alonso Bragado en el moment en què l'àrbitre Oriol Gerit indica el camí dels vestidors. Descans en aquesta final de la categoria. A la Vi Futbol 11 del Mic està guanyant el Real Madrid aquest miniclàssic 1-0 davant del Barça. Val el gol que ha marcat Elia Zidane al minut 17 d'aquesta primera meitat, una primera meitat, Sergi, en què tampoc és que el Barça hagi pogut crear ocasions clares davant de la porteria d'Adrià Molina. No, crec que els punts ha guanyat el Madrid. Crec que ha arribat molt més a porteria. Sí que ha començat millor el Barça. Evidentment, sí que els 3-4 primers minuts ha arribat el Barça, però després s'ha fet amb el partit del Madrid. Crec també que a nivell tàctic el Madrid està jugant un 4-2-3-1 amb el mitjapunta del Madrid, que s'està emparellant amb el pivot del Barça, i que,
i que li costa molt al Barça circular per dintre, que és bàsic, perquè és on té la superioritat al Barça. Llavors no està arribant al joc interior del Barça i del Madrid, evidentment, tant amb l'Eric que com l'Alejandro Jiménez, són dos jugadors bastant verticals que no necessiten moltes combinacions per generar coses. Llavors fan arribar la pilota allí on ells consideren que tenen la superioritat i de moment estan guanyant ells amb aquesta lectura. Hi ha 3 minuts de descans en aquesta final, això marca el reglament del MIC, els jugadors que rebran instruccions dels vestidors i nosaltres que també descansem uns segons abans de tornar per veure la segona meitat d'aquest partit. De moment, Barça 0, Madrid 1. Ara venim, fins ara. Val. Minut 20. Digues. Sí, se solaparà. Sí. Haurem de fer doble finestra i no farem lliurament de copa Vale. En el MIC. És a dir, de seguida, si us plau, de seguida que acabi el partit, comia ràpid. Perfecte. Vale, quan entrem en doble finestra, jo t'ho diré. Ok, perquè ok. Perquè diguis que de seguida que acabi el partit podrem veure el Barça bé i que estem en doble finestra. Vale. Vale. Vale, ja m'aniràs dient, però jo també ho aniré comentant. Molt bé. Encara temps de descans en aquesta final del MIC 2017 en categoria Alaví Futbol 11. Està guanyant el Reial Madrid 1-0 davant del Futbol Club Barcelona. 0-1, el Barça juga aquesta final com a local. Val el gol que ha marcat Elias Zidane en el minut 17 de la primera meitat. Comentàvem en el primer temps la profunditat de banqueta que tenia el Reial Madrid, que té fins a 13 suplents en aquest partit, per tant pot rotar molt més. Hi ha una circumstància que ara ens comentava algú aquí d'altra banda, li estem molt agraïts cada cop que retransmetem partits de futbol formatiu a la televisió de Catalunya, perquè la seva web futbolbasecatalà.cat és una referència pel que fa a les dades, a les plantilles, les procedències, les estadístiques dels jugadors del futbol formatiu català, que és el Carles Aguilar. Ens deia, compte que el Reial Madrid sí que juga futbol 11 a la seva competició autonòmica, per entendre'ns. És a dir, la lliga que juga el Reial Madrid, tot i ser categoria Alaví, sí que és futbol 11, a diferència del Barça, que és futbol 7. Per tant, no sé si això, Sergi, es pot interpretar com cert avantatge que té el Madrid en aquesta final, en tant que està més acostumat ja a jugar en aquest format i en camps grans. Sí, pot ser un punt d'avantatge. El que passa que jo considero que són etapes d'edat que s'acostumen, que tampoc a nivell tàctic és tan important com pena, però sí que és cert que estan acostumbrats a les distàncies, a la sensació que tenen amb la pilota, amb els colpejaments, de si he de fer un passe de 5 metres, 10 metres, però ells estan limitats per un físic i per unes dimensions. Llavors, evidentment, com tot en aquesta vida, si estàs acostumbrat a fer-ho, és molt més fàcil. Però tot i així, segueixo pensant que no deixa de ser un aspecte que no és del tot important amb aquestes edats. Ho hem vist, el Barça en principi els primers 5-10 minuts ha dominat el partit, ha arribat més que el Madrid. El que passa que sí, és cert que per les característiques del Madrid crec que està aprofitant molt bé, que té dos bandes molt verticals, està arribant fàcil la pilota en aquests jugadors i el Barça no està trobant la solució per poder posar la pilota dintre. Jo crec que si el Barça és capaç de trobar aquests mecanismes per poder fer arribar la pilota a dintre i potenciar el joc interior, veuràs com jo crec que dominarà el partit.
De 25 minuts el Barça per revertir aquesta situació, 25 minuts el Real Madrid per aguantar aquest avantatge que li ha donat el gol d'Elias Zidane. Hi ha hagut canvi de porter a les files del Barça perquè ha entrat Àlex Onrubia per disputar aquesta segona meitat que ja és en marxa a l'estadi Palamós Costa Brava amb aquest primer servei de banda favorable als interessos del Real Madrid. Lluita Iker Bravo per emportar-se aquesta pilota, protegeix el lateral del Futbol Club Barcelona ara, i Onrubia l'envia tan lluny com pot per seguir aquesta pilota. Ara Ivan Rodríguez, un dels que ha entrat en aquesta segona meitat, ha anat per terra Alonso Bragado, s'ha ajupit Ivan Rodríguez i la caiguda del lateral del Real Madrid ha estat de consideració des de moltíssima alçada, com poden comprovar en aquesta imatge. A més, ha caigut sobre el braç dret, s'ha fet mal al costat i el joc s'ha de parar per poder atendre aquest lateral dret del Real Madrid, que ens ha causat una molt bona impressió en els primers 25 minuts de partit. Competitiu en defensa, amb criteri en atac, coses molt interessants. Carvajal en petit, Això de les comparacions a vegades també, no per discutir-te'l, no. Però fa com una mica de no de fredat, però a vegades quan trobes jugadors d'unes determinades edats que encara són molt petits i aquest s'assembla tal, aquest s'assembla tal altre. No, però no ho dic per la semblança, sinó per les característiques que té ell com a jugador. Correcte. Un jugador competitiu en defensa, agressiu, molt solvent en defensa, però com a atac és capaç de generar-te moltes coses, que incorpora bé per dintre, per fora. Totalment d'acord en aquest sentit. El que passa és que fins i tot nosaltres, els periodistes, moltes vegades amb tornejos d'aquestes característiques, és el que dèiem al principi. Sí, anem a veure el nou Messi, anem a veure el nou... Sí. No, estem parlant de nanos de 12 anys. Exacte, és el que hem comentat al principi. Marc Bombardó. Jo em referia per les característiques del jugador. Onrubia. Sí, lateral amb moltíssima projecció ofensiva, sens dubte. Trepitja aquesta pilota Ivan Rodríguez. Ui, que defensivament difícil de superar, El Barça encara a camp propi. Eliot Cervellera deixa cap enrere. Bombardó pressionat ara per part d'Ignacio Mayo, aquest dorsal 17 del Real Madrid, que ha entrat ara també en aquesta segona meitat. Ve encara el conjunt de Marc Serra en aquesta zona defensiva. Iker Córdoba, el lateral esquerre, buscava combinar amb Ivan Rodríguez. Banda esquerra del tot nova, podríem dir, la que presenta el Barça en aquesta segona meitat. Solo Traoré està com a davanter centre, davanter sabadellenc, que el Barça ha incorporat aquesta temporada procedent del Can Rull. Demanava mans en aquesta acció Hugo de Llanos, l'àrbitre deixa continuar. I Onrubia cedeix cap a l'eix de la defensa perquè desplaci el capità Gerard Hernández. Atent el tall ara Frank Torres, pot recuperar el Barça. És important per al conjunt barcelonista que pugui efectuar una ocupació de terreny semblant a la que ha fet el Madrid durant bona part del primer temps. Bona recuperació, pilota a l'interior de l'àrea, possibilitat de rematada i de gol! El gol de l'empat de Xan Molina. Arribar i moldre el Barça, que ha aconseguit plantar-se a l'àrea contrària. El minut 3 de la segona part, deia, més important que el Barça ocupi terreny. I aquest jugador que tenen a imatge, Xan Molina, el de Calaf, l'ex del Gimnàstic de Manresa, rematant de primera, ha aconseguit col·locar la pilota lluny de l'abast del porter Guillermo López i marcar el seu tercer gol en aquesta competició. Gol importantíssim per al Barça. Bona rematada de Xan Molina. El partit torna a la igualtat. El minut 4 de la segona meitat. Barça 1, Madrid 1. Sí, molt bé. I després el que comentàvem abans dels jugadors de joc interior. Xan Molina, que és un jugador interior, que ha tingut arribada. Una falta en el mig del camp. El Barça necessita que aquests jugadors interiors arribin pel seu estil, per la seva forma d'ensenyar. La falta sobre Hugo López, comesa per Iker Bravo, qui veiem, no sé si dir una posició un pèl més endarrerida, més de suport ara, no pas tant com a
Sí, està jugant de 8. Davanter central, exacte, està jugant sí, sí. com a interior. Sí, sí. És qui ha comès la falta. Sí, sí, ja quan l'altre està a final de primera part... Bueno, és que és un jugador que evidentment és important en aquest equip, és un jugador que et genera... És el que diem, veus el que et diem? Si el Barça és capaç de buscar els jugadors interiors, aquest té la superioritat. Pot ocupar de fer les dues posicions, Iker Bravo, tant de davanter com de mig, en aquest cas, sí, és a l'esquema del futbol 7. És un jugador que té la pilota, es veu que és un jugador que està còmode amb la pilota i el Barça necessita oxigen. Servirà davant del conjunt blaugrana. Jan Molina ha marcat 24 gols al campionat de Lliga, en què recordem que el Barça és líder. Compte que se l'emporta Solo Traoré. Vol desequilibrar, el rebot l'afavoreix, encara pot posar el peu, reclama Jan Molina una falta a l'interior de l'àrea sobre Solo Traoré. L'àrbitre diu que no. Lluita intensíssima ara de Gerard Hernández amb Ignacio Mayo per aquesta pilota. Acaben faltes, queixa Ignacio Mayo de la falta que ha rebut per part de Gerard Hernández. El partit està sent intens en aquesta segona meitat. El Barça, evidentment, s'ha envalentonat en veure que aconseguia equilibrar el marcador. Bueno, ja de fet ha sortit també amb una actitud un pèl molt més agressiva. Clar, el Barça havia de donar un pas endavant, el Madrid havia controlat la primera part, algú havia de canviar. No ens ha semblat penal, l'acció sobre Solo Traoré, no. Vist la repetició, i l'acció defensiva del Real Madrid ha estat totalment neta. Out a favor del conjunt blanc, Hugo López. Entrarà a l'esquerra, és qui havia fet el servei, però la pilota ha marxat directament a fora de banda. I veien la banqueta del Futbol Club Barcelona amb Marc Serra al capdavant. Iker Córdoba, moment en defensa el Barça, pressionant el Madrid. A gira bombardó, pressionat ara per Ignacio Mayo, ja recuperat. Àlex Onrubia allunya la pilota al porter cap a la zona on hi havia menys trànsit, era la que ocupava Iker Bravo. El Barça vol sortir del seu camp. Ho fa ara Gerard Hernández amb aquesta excursió, amb aquesta bona conducció. Obertura a l'esquerra. Ivan Rodríguez s'oferia i pot endur-se molt bé aquesta pilota. Jan Molina, l'autor del gol. Té espai per entrar a l'interior de l'àrea. Encara Molina, la passada al centre. Que ha tallat un jugador del Real Madrid i això acaba sent córner. Jan Molina ha tocat la pilota, però ho ha fet quan l'esfèrica ja havia traspassat la línia en la seva totalitat. I això és servei de cantonada que es disposa Elliot Cervellera a fer efectiu. Només dos jugadors del Barça dins l'àrea, la resta esperant un rebuig a la frontal. Recollirà el mateix Elliot, pot tornar a penjar aquesta pilota, és el que fa cap al punt de penal. Reclamaven unes mans els jugadors del Real Madrid en aquesta acció, l'àrbitre que ha deixat continuar, bombardó l'envia cap a les proximitats de l'àrea del Real Madrid, la torna a tenir el Barça. Ha guanyat molta confiança. No, que dèiem, està potenciant més el joc interior el Barça. Està buscant aquestes passades interiors. Aquí té la superioritat el Barça. Només per posicionament ja la té. I Jan Molina s'està divertint en aquesta segona part. A part de marcar, li estem veient aquests detallets tècnics que demostren que s'ho està passant bé. Sí, i a part és un jugador que té arribada, té molta arribada. Llavors això t'oxigena moltíssim a nivell d'atac. La falta comesa precisament sobre Molina, entre que ser i què, el terreny sí. de joc, amb un cotó al nas, estava sagnant el jugador del Madrid. Però aturada d'aquesta manera l'hemorràgia, pot continuar sobre el terreny de joc. Raúl Alarcón és qui fa el llançament de la falta, el travesser, atenció al rebuig, Traoré, quina gran intervenció ara del porter Guillermo López. Hi havia fora de joc, però l'acció ja estava invalidada. Però amb quina intenció ha picat Alarcón, sabent que aquestes coses poden passar. I Traoré, que rematava en prèvia situació de fora de joc, segons ha interpretat l'assistent Gerard Nierga, igualment, però Guillermo López havia reaccionat molt bé. El Barça manté la possessió de la pilota. Bon retall aquest que ha fet ara Iker Córdoba.
El vigila Hugo de Llanos. Iker que pot combinar amb l'altre Iker, en aquest cas Bravo fora de joc. Estava en situació antireglamentària Jan Molina, canviat de banda ara, situat a la dreta. Recuperarà el Real Madrid tot just 10 minuts d'aquesta segona part. Estem veient la final a la categoria a la Bifutbol 11 del MIC, i quantes coses han passat en aquests primers 10 minuts. Torna a haver-hi canvi de porter. Sí, és el que dèiem. Té tres porters, i deve deixar els minuts. I el fora de joc que existia. Aplaudir aquesta situació que juguen els tres porters. Sí. Sí, senyor. Sí, perquè és remarcable tots els entrenadors que vulguin donar un mateix protagonisme als seus jugadors, que puguin ser capaços de fer sentir a tots els seus homes que són importants. I aquesta és una iniciativa a tal efecte. Déu-n'hi-do la topada ara entre Eric Keke i Marc Bombardó. L'acció que continua, tots dos s'han aixecat de seguida. Iker Bravo cap a la banda dreta. Corre Llorenç Ferrés. Ha vist com perdia aquesta pilota, n'ha tallat Hugo de Llanos. També talla ara l'Arcón, se la pot emportar amb un detall de qualitat davant del seu rival. Iker Bravo a l'interior, té espai per avançar. Fa l'obertura cap a la banda dreta. Llorenç que fa la centrada, la pot rebutjar Frank Torres. La persegueix Raúl Alarcón. Torna a combinar amb Llorenç. S'ha agradat ara Llorenç d'esperó. Alarcón volia entrar a l'interior de l'àrea, i de fet hi era. Ha perdut però aquesta pilota pel bon treball dels defensors del Real Madrid. L'acció però acaba en córner. Ha estat Alberto Risco l'últim a tocar la pilota. El Barça està trobant a l'Iker, al Jan. Són jugadors que ràpidament són capaços de generar-te verticalitat, són capaços, que és el que feia el Madrid amb les seves dues bandes a la primera part. El Barça ho està trobant ara. Molt més plantat, molt més vertical, amb els conceptes clars. I ara té una bona opció, saltava Iker Bravo, el rebuig per Llorenç Ferrés a la frontal, ha anat per terra, no hi havia falta, ha posat el cos per veure si algun dels seus companys aprofitava el rebuig, tampoc hi ha fora de joc. Encara Llorenç l'acaba perdent, vol sortir el Real Madrid a la contra. I atenció que ara tenia superioritat, 3 contra 3, el Barça que fa la transició defensiva. Potentíssim, Eric Eke, ha baixat Jan Molina a defensar. I això és de destacar també. Molt bona feina del Jan. Recupera el Barça. Partit que es trenca per moments. 4 contra 6, però en aquesta acció tenia complicat per progressar el conjunt de Marc Serra. L'avantatge és per al defensor, en aquest cas, tot i que Frank Torres no ha estat gaire precís a la seva passada. Iker Bravo, solo Traoré, l'ha acabat perdent. La torna a tenir el Madrid. Rep Alberto Risco. Ara qui juga en verticalitat és el conjunt de Javier Morán. Bona intercepció i falta. Falta d'Eric Keke sobre Iker Córdoba. Digues, Sergi. No, destacada la jugada anterior de l'Eric Keke també, que al veure que també venia amb tres companys del Barça, el Marc Bombardo ha temporitzat molt bé. Habitualment són edats que no controlen aquesta temporització i surt a robar, i ella s'ha pogut temporitzar perfectament, i és una acció tàctica que ja ha aplaudit també per l'edat que té. Jan Molina a la banqueta, ara ha entrat Pau Ortega en la seva substitució, el jugador tarragoní que el Barça va incorporant al seu dia estiu del 2012, procedent del Camp Pla, que ve ara solo Traoré, punt de perdre aquesta pilota, la lluita Pau Fernández, jugador molt habilidós, com hem pogut veure ja la primera meitat. Té l'ajuda a l'esquerra d'Iker Córdoba, cau Pau Fernández, és falta. Diu al seu defensor que no l'havia tocat, però Pau ha anat per terra, el futbolista terrassenglès de l'Espanyol. Falta d'Alonso Bragado, del lateral del Real Madrid. Dèiem ara a les 6, començarà el miniestadi, el partit de la segona divisió entre el Barça B i el Lleida. El podran seguir en directe a través del canal Esport 3 quan acabi aquesta final a la Bifutbol 11 del MIC entre el Barça i el Real Madrid. Evidentment estarem atents al començament del partit i a qualsevol incidència que es pugui produir en els primers compassos.
Llorenç Ferrés es disposa a fer efectiu el llançament de la falta. El provarà directe i va Llorenç buscant la col·locació. No ha passat gaire lluny de la creueta. El llançament de Llorenç Ferrés, servei de porteria, però. Són situacions que aquests colpejaments d'aquí 2-3 anys no tenen efecte, però és bo que ho intentin ara, perquè és una presa de decisió que té el jugador i que sap que pot treure benefici. I la veritat és que té el colpejament bastant mecanitzat amb aquest tipus de faltes. Jugant al Madrid. Ara Marc Bombardó protegint aquesta pilota que havia enviat Hugo de Llanos cap a Eric Keke. Tensió molt bona, eh? Si li arriba a sortir bé el passe. El podia deixar sol davant del porter. Tomàs Carbonell. Una acció que ha vist abans de rebre la pilota. Si el partit acabés amb empat, hauríem d'anar als penals i s'empicarien 5 per banda. En categoria futbol 7 són 3 per banda. No han estat necessaris en la final, sí que havien estat necessaris en alguna anterior eliminatòria de futbol 7. En el cas del futbol 11 són 5 penals per banda. Molt a favor del Barça, molt a prop del banderí. Camp propi, entinava ara aquesta pilota Pau Ortega. Tomàs Carbonell que no la pot controlar, anat per terra Pau Fernández. No hi ha falta, se l'emporta Solo Traoré. S'ha llançat Marcos Leiva, dels jugadors que acaba d'entrar a les files del Real Madrid. L'out és a favor del conjunt blaugrana. I veiem Marc Serra sortint des de la banqueta a donar instruccions als seus jugadors per aquest tram final del partit en què tot està per decidir, en què ara sí qui marqui, Sergi, pot tenir molt de guanyat. Moltíssim, moltíssim. Ha arribat un moment que s'ha equilibrat el partit. Bueno, el Barça ha arriscat, ha sortit a la segona part, ha arriscat. La veritat és que ha tingut uns minuts on llegia bé la circulació de pilota, on feia arribar la pilota on tenia la superioritat. Ara el Madrid també s'ha estructurat diferent a nivell defensiu, s'ha col·locat amb un doble pivot defensiu on està intentant tallar tot el... Atenció, aquesta pilota a l'interior de l'àrea, no l'ha sabut treure la defensa del Barça. Perdona, Sergi. Sí, no. Sí. Però és córner. Ara ha estat poc precisa en la sortida el Barça i això ha generat aquesta possibilitat que acaben córner a favor del Real Madrid amb 5 jugadors. 6, més ben dit, a l'interior de l'àrea. El servei cap a la frontal de la petita, el cop de cap que surt per no gaire a l'esquerra de la porteria d'Alison Rubia. És el que dèiem abans, amb la incorporació del Marcos Leiva, ha buscat un perfil més físic, més posicional, que ajudi a l'Hugo de Llanos. Llavors, amb ells dos estan tapant ja més els passes interiors dintre. Mantina Tomàs Carbonell, toca Iker Bravo, rep Llorenç d'esquena, ha posat el peu Elias Guinan, l'autor del gol madridista, ha recuperat el Real Madrid. Ara és el conjunt madridista que està ocupant el terreny rival a mesura que s'acosta a la fase final, als últims minuts de partit. I això, evidentment, per al Barça sempre és més perillós arribar a aquesta fase decisiva amb aquesta sensació d'assetjament, d'atac i gol en els minuts finals de l'enfrontament. Sí, sí. Protegia Frank Torres aquesta pilota. Fora davant a favor del Madrid. I com comentàvem, és a punt de començar el mini-estadi. El partit entre el Barça B i el Lleida, corresponent al grup tercer de la segona divisió B. El canal Esport 3 el veurem en directe. I anirem tornant al mini-estadi, si en aquests primers minuts, en aquests 7-8 primers minuts de partit, pot haver-hi alguna circumstància al mini-estadi que requereixi la nostra atenció. Aquí a Palamós queden 6 minuts pel final, veurem si el partit acaba així, s'ha d'anar als penals. Empat a 1, valen els gols d'Elias Zidane i de Jan Molina. El rebuig ara de Frank Torres, el Barça torna a terreny rival, però el Madrid se'n surt amb aquesta pilota llarga. No la pentina Eric Keke, sí que l'ha tocat Gerard Hernández, el capità del Barça, que està fent una feinada destacada a l'eix de la defensa. Sí, molt atent,
La veritat que jugador potent, jugador que en pilota té criteri, té bona sortida, connecta bé. Bon partit. Carrega el Barça per la banda dreta. És la banda Llorenç, han acabat perdent la pilota. Els nois de Marc Serra la té ara, però Tomàs Carbonell. És Pau. Pau Fernández de la banda esquerra. Bona combinació, Míquer Córdoba tapa aquesta pilota. Alejandro Jiménez, l'últim en tocar la pilota, ha estat el jugador del Barça, per tant és servei de porteria. Ens ha semblat veure algun llamp a l'horitzó, amb la qual cosa el cel, com han pogut apreciar també les imatges, s'ha tapat ràpidament i no és descartable que alguna final, la final femenina i alguna de les semifinals de cadets s'acabi jugant sota la pluja aquí al nou municipal de Palamós. Intentant recuperar el Barça, que la pilota estigui el més a prop possible de l'àrea del Madrid la majoria del temps. Alonso Bragado ha tocat amb el cap. Un altre rebuig. De nou, Alonso Bragado enviant lluny de la seva àrea. I anava Tomàs Carbonell per terra, no hi ha falta, ha estat més valent, més intens. Hugo de Llanos ara a l'hora de recuperar aquesta pilota. Bé, Alejandro Jiménez. Atenció, Eriqué, que aquest espai ha desequilibrat el jugador del Madrid. L'assistència acaba a l'esquerra i a fora de joc. I a fora de joc d'Alejandro Velasco. Diu l'assistent Marc Boades. Una jugada que haurem de veure repetida. Però en què? Sergi, aquí la tenim. Sí. Per poquet, però ja fora de joc. El cert, però, és que s'havia creat una situació de superioritat important al Real Madrid en aquesta acció. Sí, però que el Raúl s'ha pogut defensar molt bé, eh? El Raúl ha... Imagina que aquest 2 contra 1 que tenien no tingui altra opció que donar la passada i no molt viable. Sí que és cert que el desmar tampoc ha sigut molt bo. No, atenció, que hi ha perill en aquesta acció. Bon acció individual d'Eric, que fa la centrada, pilota a l'interior de l'àrea, una altra opció, la treu on Rubia, doble oportunitat pel Madrid, encara té una tercera, al xut i el gol del Madrid, Alberto Risco, al minut 22 de la segona part, un gol que pot ser clau ja per aquesta final, en una acció de desequilibri d'Eric Eke, en què ha tingut, ha acabat tenint el conjunt blanc fins a 3 oportunitats de rematada, Alberto Risco acaba batent. Àlex Onrubi ha pogut controlar, retallat, ho ha fet molt bé el 10 del Real Madrid i ha enviat la pilota al fons de la xarxa al mateix temps que també hi havia gol i hem d'anar al miniestadi del Futbol Club Barcelona. Havia marcat el Barça bé al miniestadi, el gol que inaugura el marcador 1-0. Per l'equip de Gerard López, just quan a la via de Marc Serra aquí li passava el contrari, encaixava el gol que posa en avantatge el Real Madrid, Sergi, un gol que quedant 2 minuts com queden ara serà segurament clau. Sí, sí, també l'entrenador del Barça ho ha vist, ja ha col·locat el Gerard en punta, sap que queda molt poc, s'ha col·locat en defensa de 3 i el Barça pues, ara anirà amb total, queda molt poc. És el que dèiem, ha sigut una situació que com no tenen físic per fer un desplaçament llarg de 40 metres i un bon despeje, doncs tots els rebutjos tots anaven a 10 metres, a 5 metres i no acabava de sortir la pilota. I són coses que, bueno, que s'ha de tenir tranquil·litat i que passen en aquesta categoria. Aquests nanos d'aquí 2 anys, aquests rebutjos estan al mig del camp i aquesta jugada no es genera. La veritat que el xut ha sigut molt. També ha sigut un molt bon gol, eh? La tira creuada, molt bé. Sí, perquè a més a més ha fet un excel·lent control Alberto Risco abans de... La finta de tir, ha fet el regat... Ha fet perfecte. I l'ha cruzat. Falta favorable al Barça, ara es queixaven des de la banqueta del Real Madrid de la senyalització d'aquesta falta per part de l'àrbitre. Oriol Gerit, últim minut. Llorenç Farrés voldria tenir molta força per penjar la pilota a l'interior de l'àrea, però és difícil que ho aconsegueixi. Ho intentarà, si més no, el jugador gironí. Cap a la frontal, li queda molt curt aquesta pilota. El rebuig. El lluitava ara el Barça a través d'Eliot Cervellera. Acaba sent fora de banda favorable al conjunt barcelonista perquè s'han estorbat 2 jugadors del Real Madrid a l'hora de rebutjar.
Iker Córdoba farà el servei de banda. No hi arriba solo Traoré. Iker Córdoba persegueix la pilota cap enrere. Marc Bombardó, estan demanant als jugadors més avançats del Barça que pengin la pilota o que l'enviïn el més a prop possible de l'àrea per mirar de crear alguna oportunitat. No pot solo Traoré, el Madrid que surt a la contra. Eric Eke, decisiu a la jugada del segon gol, que la deixa cap al golejador, que ha estat Alberto Risco. El Madrid que busca sentenciar. Molt ben defensat, això. És falta, però ja no jugarà més partit. El Madrid campió ha guanyat el MIC 2017. El Real Madrid, l'Alaví blanc de Javier Moran, s'ha endut el miniclàssic amb els gols d'Elia Zidane i d'Alberto Risco. Havia empatat Jan Molina, però qui celebra la victòria són els aficionats, els jugadors i el cos tècnic del Real Madrid. Nosaltres anirem cap al miniestadi. Tenim un partit de futbol en directe. No hi ha cap més motiu d'aquest. Hem d'anar a veure què passa. El Barça-Bellaïda, que és en joc. Aquí, a Palamós, s'acaba aquesta final a la Vic Futbol 11 del MIC. Amb aquest marcador, Barça 1, Real Madrid 2.